Nova imatge al parc de la Font dels Oms. Les tasques de millora del parc han consistit en l'enjardinament d'espècies autòctones, a la construcció d'un petit amfiteatre i a la instal·lació de noves taules i bancs. També a petició dels veïns del barri s'ha col·locat una tanca perimètrica al parc. D'aquesta forma es podrà preservar-lo en horari nocturn. Accedir-hi al parc fora d'horari serà sancionat. El parc ja va canviar d'aspecte ara fa uns 5 anys, però la gran novetat és que serà un parc d'educació ambiental. És a dir, les escoles de Cardedeu realitzaran sortides en aquest parc per donar a conèixer la vegetació i la fauna d'aquest tram de la riera de Vallfornès. Venimos aquí con los niños porque hay mucha paz, mucha tranquilidad y bueno, ahora han puesto el parque muy bonito con las mesas, los asientos, venimos aquí con los niños incluso a merendar, a veces hemos traído la comida y comemos aquí con los niños, entonces disfruta y libertad para los niños, además está el parque estupendo. Entre el agua que pasa tan verde te da mucha paz, mucha armonía, es muy bonito, a ver si se conserva y viene gente a verlo porque realmente hay poca gente. Está muy bonito, ha quedado muy bien, ha costado mucho dinero en tiempos de crisis y está muy bien. Pero a ver si entre todos lo podemos mantener. Ojalá sea así. La inversió del parc forma part del Pla E, que Cardedeu va rebre ara fa uns mesos. Encara, però, les novetats del parc no estan acabades. Falten dos plafons informatius interactius, on, entre altres coses, la gent podrà descarregar sons via Bluetooth.